saps, ja és massa tard. No pots salvar-te, ja és massa tard. Vens molt per Reus? Doncs és la primera vegada. La primera vegada a Reus, la primera vegada a Baix Camp i a Tarragona he tocat a Tarragona ciutat un parell de voltes i en un parell de llocs no recordo, però Reus és la primera vegada. Estic desvirgant-me el que és Reus, la primera volta. Trobes difícil trobar bolos per Catalunya? Doncs això de difícil o fàcil depèn amb què ho compares. Si ho compares amb València és fàcil, per exemple. No em queixo, la veritat és que toque a Catalunya prou sovint, no és difícil. Ara que no hi és el PP a València, has notat un canvi a nivell cultural o musical? Sí, diguem-ne que el canvi està notant-se, el que passa que 25 anys de rodillo fascista dificulten el canvi i hi ha unes inèrcies adquirides a nivell administratiu, burocràtic i de gent que ha treballat allà que costa canviar, però sí que és de veres que està notant-se a poc cada vegada més. El que no sé si amb una legislatura tindran prou, jo crec que necessitaran almenys 3 o 4 legislatures per desfer el que han fet els altres, però sí, està notant-se. Ara que estem parlant de canvis polítics, Donald Trump ha arribat al poder als Estats Units. Sí. Què en pensa? Que era normal, tenia una candidata, tenia una contrincant que era cosina germana de la mateixa filosofia liberal que ell, aleshores era molt fàcil que guanyara. Els demòcrates han perdut l'oportunitat de la seva història amb Bernie Sanders, no van voler fer el canvi i jugar-se-la i votar per lo social i per lo públic i per la raça humana i en votar pels diners, però crec que Clinton era 90% igual. Vamos, no m'estranya que hagi guanyat, no tenia rival, eren els dos igual. I fas lo millor que saps fer. Ja hem parlat de política, parlem de música. Quins projectes estàs desenvolupant ara mateix? Doncs tenim entre mans un disc nou de versions amb Sènior i el Cor Brutal que sortirà, esperem, al maig de 2017 i estem acabant d'enregistrar-lo, acabar les últimes veus, les últimes col·laboracions i a més serà un disc important perquè col·laborarà amb gent, amics i amigues meues del panorama de la música que en Catalunya i en València i crec que té molt bona pinta, que estarà molt guai i volem treure-lo al maig de 2017 i també estem començant a treballar amb les cançons del pròxim disc de cançons nostres, o sigui que no parem. Eres l'esperança, la set de venjança que tinc contra aquells que no han mort. I roben i maten i diuen... Anem pels ràpids? Oh yeah, come on. València és? És la meva ciutat que estime i odia pels iguals. Molt bé. Reus és? El futur, Molt bé. almenys per mi immediat. Sènior és? És algo que m'haig inventar per fer cançons i que no m'acusen judicialment en persona a mi. La música és? La salvació. Molt bé. La millor cançó d'amor és? Suposa que la que encara no s'ha fet. Molt bé. La faràs tu? Suposa que ho intentaré, no sé si sortirà. Quina seria la pitjor, doncs? La pitjor, aquella que té la paraula amor en la cançó. Molt bé. Em sembla molt bé. Molt bé. El mòbil? El portes al vàter? El mòbil? Sí. Quan aconsegueixo anar al vàter sol, sense les meves filles, sí. És difícil tindre les filles a casa i entrar al vàter sol, és una competició. I què fas allà amb el mòbil? Pues normalment el que faig és... tinc una costum molt bona i és que, no sé per què, però com m'asseca la tassa al vàter, m'entra un antoix de saber la predicció de l'oratge. Aleshores sempre ho mire, no sé quina correlació hi ha, no intentem buscar-la, però sempre faig això. Molt bé, perfecte. Ara que estem al vàter, com col·loques el paper? Amb el paper cap a fora o cap a dins de la paret? És perpendicular, o sigui, en ma casa el roll de paper és perpendicular a la paret, o sigui, està cap a fora. Però sí que m'agrada en el sentit de les manilles rellotge. Traure així, no així. Exacte. Sí. Molt bé, molt bé. O sigui, ets molt troica, tu. Jo soc molt supermaniós, m'he fet maniós amb l'edat. Molt bé, molt bé. Però ets de canviar el paper de vàter? Si vas a un lloc i no està ben col·locat? Ho canvies? No. El canvio sols a ma casa. Sí. Jo sí que el canvio. Sí que el canvies, no? Sí. Jo canvio altres coses, el paper no. Molt bé. L'última? Dis-me. Tant de bo? Tant de bo... Tant de bo...
la gent s'adonarà que votar és de les 3 coses més importants que poden fer en la vida. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Plaer, moltes gràcies. Són molt més fortes i tu no les has manat. I veus com planes. A veure, no anem bé, Anem al sud de Catalunya, al sud de Tarragona. Val. Uau. Lo més al sud que conec... Ai, m'has Saps que pillat. no anem bé, no anem bé. M'has pillat. Bueno, obviant a Joan Reig i Cabal de companyia, obviant els pets, no en conec gaire, dis-me tu una.